Estimem en Daf. Ell i diversos gossos fan un concurs de demostració d'agility. Cada dia fira es van poder veure els gossos de l'espai Scooby Dog fent demostracions d'agility, que és una bona manera de relacionar l'amo de l'animal amb la mascota i fer que els dos s'uneixin més entre ells. A tots els concursos, el circuit d'agility és diferent, ja que sempre canvia i no en trobarem dos amb el mateix ordre, fent que el gos hagi d'obeir l'amo i no només aprendre's les proves de memòria. Ha estat distret i divertit, sí. Quan els gossos han fet cas, en aquest cas, sí, sí, sí. Però bueno, ha estat distret, sí. Bé, s'ha entretingut. Això sempre m'ha agradat molt. Nosaltres tenim dos gossos que són adoptats els dos i sempre ens agrada molt venir a veure aquest tipus d'activitats perquè, bueno, són distretes també pels gossos, no? I la gent també... Bueno, així aprenen també i passen una estona també els gossos distreta, diferent a sortir a donar una passejada normal. L'espai Scooby Dog és un centre educatiu i residència per a gossos, que entre d'altres coses es dediquen a l'agility. L'agility és un esport que el que fa servir és educació, perquè el gos ha de seguir el guia, el propietari o la persona que el porti, i es tracta de fer una sèrie d'obstacles, com veieu, que cada jutge numera amb un ordre determinat. ¿Vale? Cada competició té un ordre diferent, ¿vale? Mai són dos cops la mateixa pista. Llavors, del que es tracta és que el guia indiqui al gos el circuit que ha de fer. ¿Vale? És una manera de combinar el que és educació, perquè el gos ha de seguir unes directrius, ¿vale? I de fer un esport. És un esport perfecte per educar un gos. Enguany, la Fira de Sant Isidre presenta un nou espai a la zona del Parc Pompeu Fabra. Aquest espai s'anomena Agroecologia i hi podem trobar diversos estands i també activitats de tot tipus. Un total de 30 projectes i 27 estants són els que podíem trobar en aquest nou espai, que ha estat la novetat més destacada de la Fira de Sant Isidre d'enguany. Dels 27 estants, 22 són de Cardedeu, la resta del Vallès Oriental i un de Vic i un altre de Lleida. Això ens demostra el bullici que hi ha a Cardedeu entre empreses, entitats i associacions relacionades amb l'agroecologia. Aquest nou espai feia mesos que s'estava plantejant i es va treballar de valent amb els diferents productors i agents relacionats amb l'agroecologia de Cardedeu perquè fossin partícips des del principi. A més, a part de que cada negoci pogués vendre els seus productes, el que s'ha buscat és donar a conèixer uns valors i que aquests acabin repercutint en el sector. Entre les parades podíem trobar tot tipus d'aliments ecològics, des de pizzas a fruita i verdures o sucs naturals, un espai que a més s'ha completat amb diverses activitats per a tots els públics. Estem gaudint de dos tallers, de fet ara, un taller de xocolata a càrrec de l'associació ISOM i també un taller de fer l'hort en un metre quadrat i des del que puc veure aquí té bastant d'èxit i estem molt contents. I el fet d'escollir aquestes activitats, doncs bàsicament és gent del poble, gent que s'ha implicat i que desinteressadament col·labora i fa veure el seu projecte en la gent de Cardedeu. Aquests dos tallers ens mostren una mica el que volem reflectir en aquest espai. El primer, com deia, la implicació o la relació d'aquest poble amb l'agroecologia, i per això tenim un taller, per exemple, de fer l'hort ecològic en un metre quadrat, i també tenim un taller de xocolata perquè creiem que l'associació ISOM està fent una tasca social molt important i també relacionada amb la gastronomia, i com que fer un taller de xocolata sempre és molt llaminer, doncs també l'hem seleccionat. Que en falta d'això es pot fer una forquilla de menjar normal, eh? No... Sí. Això aquí... En el taller de xocolata, a càrrec de l'entitat ISOM, Josep Teixidor va explicar com fer diversos productes amb xocolata. Els nens del públic van poder crear diversos tipus de bombons. I si ha secat bé, es treuen del... Uns metres més enllà, Jordi Bonet, encarregat de l'Escola d'Autosuficiències Biosfera, va explicar als assistents com crear un hort en un metre quadrat. Com fer-ho sense productes químics i quines són les millors maneres per fertilitzar el nostre propi hortet. En el mateix espai, els nens podien veure alguns animals de granja o bé saludar el pagès Xanquer, que va passejar durant tot el matí per la zona. Entre els estants, els nens van poder fer un taller de màscares d'animals de granja i al matí va acabar amb un tas de vins naturals i la presentació del llibre L'or del segon origen, de Jordi Puig Roca. Al costat de salts de canina, els practicants de l'associació de Tai Chi ens organitzen una mostra d'aquest art amb el mestre Toni Camps. Com ja fa diversos anys des que es fa aquest taller, el mestre Toni Camps va guiar la classe de Tai Chi amb una trentena d'aficionats d'aquest art. Més d'una hora van poder gaudir qui el practicava, però també hi havia qui el volia veure des de fora. El Tai Chi, tot i que té els seus orígens de les arts marcials asiàtiques fa milers d'anys,
és avui en dia un exercici de concentració i relaxació, una art marcial de baix impacte, conserva els moviments marcials, però té com a objectiu coordinar la ment i el cos. D'aquesta manera no només relaxa l'esperit, sinó que també millora la condició física, articular i muscular, a part del sistema sanguini. Té com a lema ment sana en cos sa i pretén ajudar, d'entre altres coses, a lesions d'accidents. La zona de mostres ha obert al migdia de diumenge amb un clàssic entre els clàssics, l'espectacle eqüestre d'estil lliure. A la tarda, en canvi, els protagonistes han estat els burros amb la tradicional burricada. L'espectacle eqüestre freestyle show anomenat La Màquina del Tiempo ha volgut mostrar al públic diferents disciplines que es duen a terme amb els cavalls, allunyant-se de qualsevol clàssic. Pretenia ser un espai amb una visió estètica, respectuosa amb el cavall i que transportés a l'espectador a un món d'emocions. L'espectacle anava a mans de Miron Bococci, un dels artistes més coneguts a nivell mundial a l'estil de Doma en Llibertat o Doma Natural. A part de la Doma en Llibertat, s'han fet figures acrobàtiques a sobre del cavall i per acabar s'ha fet l'espectacle La Màquina del Tiempo, on els protagonistes viatjaven al bell mig del western i la zona de mostres ha viscut un espectacle que combinava caigudes, arrossegaments, salts, foc, fum i aigua. Per la tarda, la vila ha gaudit de la tradicional burricada, una cursa a llom d'asa on les caigudes han estat les protagonistes. 5 equips participaven a la cursa de relleus on s'havien de fer 4 voltes a la pista. Una de les normes bàsiques, a part de tenir cura de l'animal i portar el casc, era la d'arribar a la meta pujat a sobre del ruc, cosa que ha estat una mica complicada per a algun dels participants ja que queien a terra. Tot i així, no hi ha hagut cap incident. La final s'ha disputat entre l'equip lila i groc i finalment l'equip lila s'ha anomenat guanyador amb un premi de 200 euros. El segon i tercer lloc ha rebut una recompensa de 100 i 50 euros respectivament. Ens trobem a l'exhibició de Kobudo i Karate, que organitza el Club Karate Cardedeu des de fa 32 anys. Primer el concurs protagonitzat pels grups més petits i després l'exhibició dels més grans van allargar l'acte gairebé 3 hores. En el concurs primer s'exhibien de kates, que és la disciplina sense armes, i seguidament de Kobudo, la disciplina amb armes de fusta, sense ferro. Gràcies a l'acte fet durant Sant Isidre, els pares i mares poden veure els progressos fets pels seus fills durant l'any. Bueno, en primer lloc es fa el campionat o la exhibició de kates, que és una manera de que els pares vegin la feina que es fa durant el curs, ja que el karate és una disciplina que no és de portes obertes, podríem dir. Vale? Llavors, tot l'any treballem dins del dojo, però sense accés als pares. I aquest esdeveniment de Sant Isidre és la porta d'obertura que podem utilitzar nosaltres de cara als pares, de cara que vegin la disciplina i l'evolució dels seus fills. Així es va tornar a fer la cincama de cotxes com cada any. Les proves no eren diferents a l'any passat, per exemple, al principi de la cursa que era el rally. També hi havia una altra prova que era passar un got amb aigua per sobre una escala. Avui, 16 de maig, estem al Pompeu Fabra per veure l'exhibició de cotxes. Vam preguntar a un dels concursants i a la gent del públic. Bueno, és un cotxe que no corre molt, però bueno, ja està bé, per divertir-nos ja està bé. Molt divertit, no ho havia vist mai, em sembla molt divertit. Em faria falta la parella que m'acompanyés. Els borregos són l'especialitat dolça de Cardedeu i com cada any per Sant Isidre se celebra l'emblemàtic concurs mundial de menjadors de borregos. Són 45 minuts per menjar-ne tants com es pugui. Aquest any l'assistència ha estat menor i ha participat 9 persones. El guanyador ha estat José María Alonso, porta molts anys participant i de fet és la cinquena vegada que queda primer. En total ha menjat 755 grams de borregos. Com a guanyador s'han dut 100 euros, per la segona posició eren 60 i pel tercer 30. I una altra de les cites obligatòries de la Fira de Sant Isidre, la mostra gastronòmica. Cuina tradicional portada a la cuina moderna, amb productes locals i molts d'ells ecològics. És l'oferta de 10 restaurants de Cardedeu i Rodalies, un aparador per donar-se a conèixer i oferir menús gastronòmics especials per a tot tipus de paladars. L'oportunitat per provar plats de diferents locals, des de carpaccio de llom de bacallà a la vinagreta d'olives negres, arròs integral de pals amb saltat de verdures i ou ferrat de la Tavella.
Aquest any la mostra s'ha allargat un dia més i com a novetat la vaixella era compostable.